Una idea té valor? No, el que té valor és la implementació de la idea. Mark Zuckerberg o Elon Musk? Admiro els dos, però em quedo amb la disrupció del Elon Musk. Com aconseguir un model de lideratge compartit entre homes i dones? Sincerament crec que les dones estan més ben preparades per liderar qualsevol empresa. Robots i humans, som competència o sumem intel·ligència? Sumem i crec que els robots ens faran tornar a ser més humans. Treballar per objectius o l'objectiu és treballar? S'ha de treballar per objectius i per reptes, que és el que ens fa més productius i feliços. Quin és el valor afegit dels humans? La humanitat. Catalunya, país de pimes o país de startups? De pimes que haurien de treballar com a startups. En un futur compartirem cotxes o quilòmetres, compartirem experiències. Cornellà, Sant Cugat i Granollers també són Barcelona? Sí, de fet, és la millor marca que tenim al país. Salari emocional o econòmic? Un mix dels dos. De qui són les dades, de l'empresa o de l'usuari? Compartides, de l'empresa i de l'usuari.